Faurart el composem entre moltíssima gent, molts col·lectius, molta gent voluntària, molta gent darrere que creu en el mateix projecte de portar la cultura, les arts escèniques i també la diversió als carrers. Per aquesta manera també donar a la societat, oferir-los a ells tot un regalim de possibilitats artístiques, amb una crítica social ben novedosa. Faurart va iniciar-se ja d'un somni que portava jo ja des de menut, ja que en la meva plaça, en la plaça de l'Hostal, és un dels espais també d'aquest festival, es feia obres de teatre, en el carrer tota la gent venia en la seva caireta, aleshores és un somni ja des de fa molt de temps de tornar una altra vegada a aquestes tradicions, a aquesta cultura de teatre al carrer. L'espai del carrer és un lloc en el que, d'alguna manera, molta gent que no aniria a un lloc tancat té l'oportunitat de veure-ho i de conèixer certes activitats culturals, també a la gent de les companyies, de que uns tenen ganes d'organitzar coses, altres de veure-les i altres de crear i mostrar-ho. Este any ha sigut elegida cada una de les companyies, com també dels col·lectius i associacions, elegits en pinça, ja que ja després d'una experiència de 2 anys volíem que fos prou divers. I també reflectir l'actualitat, donar una crítica i obrir els ulls, que és els objectius primordials que tenim d'aquest festival. Per a mi Faurart és una necessitat bàsica, ja que pensem que té moltes possibilitats, té molt de futur i sobretot des de veure els xiquets que riuen, que es queden pensant, que participen, és una il·lusió, una força que cada any no em deixa pensar en res més que en Faurart per poder portar totes aquestes companyies ací als carrers. Pensem que recolzar iniciatives com la de Faurart és bo tant per al poble com per a les institucions, per a que vagi avant aquesta iniciativa cultural que no sols beneficia a la institució, sinó que també beneficia al poble, se retroalimenten tots un poc. I també se retroalimenta els comerços, a més de donar a conèixer el poble més enllà de la frontera de la comarca. Tengo una banda amiga que me aguanta el corazón, que siempre está conmigo, tenga o no tenga razón. ¿Qué podemos hacer si todos... Faurart som tots ja que col·laboren tots en un únic projecte que no es tanca per a una persona. Aleshores, tot deixa fer comunitat entre tots per a poder gaudir i ser tots junts dins de Faurart. Faurart som tots. Que suban los telones de mis ganas de reír, que le tapen la boca si se pone a discutir. Tengo una banda amiga que me aguanta el corazón, que siempre está conmigo, tenga o no tenga razón. Tengo una banda amiga que me aguanta el corazón, que siempre está conmigo, tenga o no tenga razón. ¿Qué podemos hacer si todo sigue como va? ¿Qué podemos hacer si todo sigue como va?
¿Qué podemos hacer si todo sigue como va? ¿Qué podemos hacer si todo sigue como va?